Senyor Sepulcre, l'estava mirant i sap què m'ha donat sensació? Li ho dic improvisadament. M'ha recordat que el senyor César Sánchez era una espècie de José Luis Moreno i vostè estava a mig camí, estava darrere de vostè i semblava que estiguera amb la mà per debaix de l'esquena dient-li el que havia de dir. I vostè ha fet 50% del discurs a lo Macario. Qué contento estoy de los privilegios que me dan, perquè vostè ha cobrat d'esta institució en el que portem de legislatura més de 150.000 euros. No diga que no li paguen, perquè li paguen. Ningú com vostè ha cobrat dels organismes autònoms, ningú en la història de la Diputació, ningú. Vostè va a tots i cobra de tots, més de 150.000 euros. Yo le ruego, como presidente moderador de este pleno, que cuide, por favor, las palabras que puedan ofender a cualquier miembro de esta corporación. Por respeto, primero a la persona y segundo, por respeto a esta corporación. Vaya terminando, señor. Doncs mire, jo no l'he insultat. He fet un símil per demostrar que vostè diu el que li escriu el Partit Popular. I no l'he insultat en cap moment. Igual que vostè també fa el personatge de Rockefeller, però a l'oposició, quan li diu Toma Moreno, quan li falta el respecte. Vostè li ha faltat el respecte, com si fos Rockefeller, al senyor Penalba. I no vol que li diga la veritat. Vostè ha cobrat més de 150.000 euros per a fer el que fa. I vostès, senyor govern de la Diputació, vostès, el que critiquem nosaltres és que no han fet res del que han dit. No han fet res del que han dit. No han fet res del que han dit, a excepció de les subvencions nominatives. On està la zona franca? Ni una paraula avui de la zona franca, senyor Castillo. Després de quasi 40.000 euros ha dit per a fer estudis. Avui vostè no ha dit res de la zona franca. On està la zona franca? On estan les ajudes de les inundacions, dels arbres, de l'inserso? On està la regeneració política? Vostè va prometre que no hi haurien imputats. És el govern valencià supramunicipal amb més imputats. Vostès no fan res del que diuen. Vaya terminando. Acabe. Gracias. ¿Puedo acabar? No, gracias que vaya acabando, quiero decir. Sí. No, agrair el treball d'organització i de consens que heu fet en el PSPB este cap de setmana, perquè crec que ens farà falta que estiguem forts, que parlem per construir un futur per a aquesta província, vist que enfront no tenim competència i la gent ens donarà la paraula per recuperar, per modernitzar aquesta província i per treballar de veritat pels pobles. Gràcies. Gracias, señor Fullana.